Hola, què tal? Aquí ara farem el vídeo de demostració de la pràctica P5. Comprovem l'escala de notes. Perfecte. Doncs veiem com sona perfectament, que les connexions les comentaré ara mateix. Simplement aquí tenim la sortida de l'operacional, que com veiem aquest cable, a més, està col·locat directament a la sortida a 0. Costa una mica de veure des d'aquí, però està a la 0, vale? Des de l'operacional a la 0. Després tenim que també de la sortida del filtre, doncs ens anem cap al 6 i tenim també que de la sortida, a veure, aquí, costa una mica de veure, des de la sortida d'aquí de l'amplificador d'intensitat, vale? Dels dos transistors amb el condensador, doncs ens anem cap a l'altaveu que el tenim aquí baix. I ja està, això és tot.